els 4 vam arribar al barri de Sant Gervasi de Barcelona per conèixer les guanyadores del Reimagina't. Un concurs de l'Observatori de les Dones en els mitjans de comunicació que està format per 14 ajuntaments de tot Catalunya. Sí, és aquí. Col·legi Jesús Maria. Voldràs dir Howard. Uau! Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Les 4 triomfadores del concurs van saltar-se a les classes per xerrar amb nosaltres de l'anunci guanyador. Noies, primer de tot, felicitats. Com és això de guanyar entre tants participants? Molt bèstia, no? Pues és una experiència que ens ha marcat molt perquè la veritat no ens ho esperàvem i érem 355 alumnes i només, vam participar perquè ens feia molta il·lusió, però per res ens esperàvem això i doncs molt bé. I com va sorgir la idea guanyadora? Doncs vam proposar moltes idees, però al final de tot ens vam quedar amb la que més ens agradava, que és aquesta de Mix Flors, perquè tenien que fer un anunci que no fos sexista. Llavors, al final, és la que vam escollir. I com us vau organitzar? Doncs elles dos van pintar, dibuixaven i tot, perquè nosaltres no sabem dibuixar, i nosaltres ens encarregàvem de les duracions de les escenes, els diàlegs i tot, però després al final ja els vestuaris i el més important, entre totes ja fèiem tot. Doncs el text convertirem aquesta idea en realitat. Vosaltres sereu les superdirectores i nosaltres les estrelles, no? Sí. Jo, no? Doncs vinga, va, doneu-nos feina. Vale, doncs llavors vosaltres dos sereu nòvios. Avui és el teu dia de sort, Heidi. Sí, gràcies! Ell serà el repartidor Repartidor. i ella la floristera. Ah, molt bé! Doncs què, comencem? Sí. Repartidor. Posar el paper, He de calentar una mica. Dagues, no us ho podeu perdre. No feu zapping. Aquestes són les meves preferides. O aquestes. Sembla que les hagin pintat. Darrere d'un spot publicitari de 20 segons hi ha moltes hores de feina. I si el grava el tax, a més, hi ha molt bon rotllo. Preses falses, bromes amb l'equip, anècdotes de rodatge i, com no podia ser d'una altra manera, el Ruls muntant el show. Raül, torna. No, però espera't. He vist maldestres traficants canviar llibres per roses. Benvinguts a l'escola Howard de màgia i bruixeria. Seguiu-me, per aquí. Pues ja està. I hem fet la classe. Ring! Tenim molt fred! No només volem jugar a futbol i... merda. Ah, ho sento, perdona-me. Imagineu un món que no... No, merda. No! De moment tinc un premi! Let's go! I aquí teniu la feina acabada, el nostre anunci de televisió de Mix Flors. Hola, bon dia. Volia encarregar un ram de gerberes, si us plau. Doncs molt bé, li enviem les gerberes. Hola, felicitats.
Mix Plus. Busca el mix a la teva vida.